Seguint el vídeo anterior, anem a veure com sincronitzem en ràpid. El primer que anem a fer és a crear un procediment, a crear la trajectòria main, que serà el punt d'entrada o el procediment d'entrada que tot programa té que tindre. I el que anem a fer és a manejar el mob J, el deixem així dalt, el quadrat també el deixem així, i el mov que podien convertir-lo en mov J, de manera que des del main fem el moviment d'inici, cridarem al procediment quadrat, a la trajectòria quadrat i tornem a inici. Si provem això, això ho tenim ja. Ara sincronitzem en ràpid. Sincronitzem en ràpid, que el que tenim que fer és, des d'ací, sincronitzem en ràpid. Sincronitzem i anem a dir-li que els punts es guarden dins de calibdata, i acceptar. Molt bé. Si anem a ràpid, podrem veure que tenim així, dins de mòdul, tenim el main i el procediment quadrat. El procediment main. Dins de calibdata tenim les dades del puntero, que és un dato de tipus toolData, les dades de la base, que és un punt de tipus WObjectData, i els punts de target 10, 20, 30 i inici, que són datos del tipus RobTarget. Això ho tenim dins de calibdata perquè li he dit que m'ho clavaràs punts, li he dit que m'esclavarà així. Si se n'anem a simulació i simulem, molt bé. Tornem a ràpid i què podem fer així? Podríem dir-li, per exemple, que quan acabi el quadrat faig un wait time. Wait time és que s'espera un temps. Si jo no sé què vol dir aquesta instrucció, pulso sobre ella, pulso F1 i m'envia així a una ajuda que em diu que un exemple wait time 0,5. L'execució del programa s'espera 0,5. Per exemple, vaig a dir-li un wait time 1 punt i coma. Des d'ací aplicar canvis o aplicar tot, que seria com compilar. Veig que així efectivament no tinc cap d'error i ara sincronitza però en l'estació. Sincronitza al revés. Li dic tot i acceptar. Molt bé. Si me'n torno a la simulació i li dono, veuré que quan acabi, efectivament, s'espera d'ahir un segon. Molt bé. Ara el que anem a fer és a utilitzar les entrades i eixides que té el robot. Nosaltres tenim un mòdul que és el DSQC1030, que té 16 entrades i 16 eixides, però el primer que tenim que fer és habilitar-lo. Si anem a controlador, si anem a herramientas d'enginyeria d'entrada-salida, i des d'ací li dic añadir dispositivo de ABB. Una entrada-salida escalable, el nostre dispositiu és el 1030 DSQ, com hem dit, 1030. Siguiente. El nom vaig a deixar-lo per defecte, així em dona la IP esta que vaig deixar-ho tot per defecte.
li dic que em crea les senyals automàticament i va ficar-me este prefijo escalable IO0, vale, vaig a deixar-ho tal qual. Siguiente i finalitzar. Molt bé. Així tinc ja creades en senyales les 16 més 16 senyals, 16 d'entrades i 16 d'eixides. El que tenim que fer ara és, des d'ací, una escritura, escribir el proyecto seleccionado en el controlador asociado. Li dic que l'escriga, li dic que sí, em diu que després el projecte debe guardarse, desea guardar, li dic que sí, m'obliga a guardar este projecte de IO Engineering, que és un projecte d'herramientas d'ingenieria d'entrada i salida, li dic que sí, ja li dic que sí. Implementació final debe reiniciar el control. Em diu que tinc que reiniciar el controlador. Val. Li dic que sí i tanque açò. Tanque açò. Molt bé, me'n vaig a controlador i reinici el controlador. Reinici el controlador, li dic que sí. Val, està reiniciant-se. Ara sí ho tenim en verd, correcte. I si me'n vaig a controlador, sistemes d'entrada-salida, així veig el escalable IO, que són les meues 16 entrades i 16 eixides. Molt bé. Torna ràpid, me n'entra en el main i vaig a dir-li així que després de fer el moviment d'inici vaig a fer un wait DI, que estigui igual. Si no sé com va aquesta instrucció, me'n vinc a F1 i m'explica que wait DI, el nom com a 1. És a dir, espera fins que l'entrada DI4 siga 1. En el meu cas vaig a dir-li que t'esperes fins que l'entrada és calable, fins que l'entrada DI1, 1, punt i coma. Vale? Espera't fins que l'entrada 1 siga 1. A continuació, vaig a dir-li, per exemple, que m'active una eixida, un set DO. Vale? Me'n vaig a l'ajuda i set DO, DO15, 1. Vale? En aquest cas me la fica a 1. Pues li dic set DO, escalable la DO1, 1, punt i coma. Vale, m'executes el quadrat i quan acabes el quadrat em fiques reset, reset, a veure, o set DO, en aquest cas, set DO escalable, era un reset, no me'n recordo, era reset escalable, vale, però no, la DI no, reset no me l'agarra. Escalable DO1, vale, coma, a veure com era esta funció F1, reset, simplement reset del nom i punt i coma. Per tant, punt i coma. Vale. Val? Simplement estic ficant a 1 l'eixida mentre es fa el quadrat i quan acaba el quadrat es fica a 0. S'espera un segon. Vale. Si això en ràpid, primer que tot aplique per veure que no hi hagi errors, sin errores, molt bé, me'n torna ràpid i sincronitze,
en l'estació. Seleccione tot, li dic acceptar. Val. Si me'n torne a la simulació, ara per a fer ús de les entrades i eixides me n'entre en simulador d'entrades-salides. Vale? I així tindré l'entrada 1, perdona, i l'eixida 1. Bé, si provem això, simulació, reproducir, vale? El programa ja està en marxa, li dono així i efectivament m'executa. Torna a provar-lo, li dona, fixa't com me se fica 1 l'eixida 1, quan acaba el quadre es fica 0 i torna. Des d'ací, en ràpid, puc des d'ací dir-li nuevo grupo de pestañas verticales i me se fica això aixina. Faig així un poc de zoom i podré veure com va executant-se el programa. Si li done... A veure com era això, perquè no me'n recorde. En ràpid. Inicio, des d'ací li done inicio. I fixa't que el programa està parat així, a l'espera de que jo pulse, avança el programa, va per així, fa el quadrat. D'esta manera podem veure el programa en simulació i executant-se el codi per veure com va. Fins ací arribaria este vídeo.